14 detinguts i una desena de punts de venda de droga desmantellats. És el primer balanç de l'operació contra el narcotràfic que s'ha desenvolupat des de primera hora del matí a Sa Pobla. Un centenar d'agents de la Guàrdia Civil han escorcollat nombrosos domicilis i s'hi han interceptat cocaïna, cannabis i altres substàncies. Ha estat un cop a la venda de droga que ha tranquil·litzat els veïns. Això no paren d'ho tot. Clar que sí, la droga no és bona i se l'emparen d'ho tot, eh? Bon vespre, l'operació continua oberta i sota secret de sumari. Es preveu que demà passin a disposició judicial els arrestats. I avui també han sabut que el jutge investiga els pares de Nadia Nerea per presumpta explotació sexual de la nina. Els Mossos d'Esquadra asseguren que han trobat en un llapis de memòria propietat del progenitor imatges de contingut sexual i explícites de la menor. Tant el pare com la mare, la mallorquina Margalida Grau, seran interrogats davant del jutge aquest divendres. El govern demà es reuneix a l'Escola d'Hoteleria de Palma en una sessió de feina en la que es traçaran les prioritats de l'executiu per aquest 2017. La primera gran cita de la presidenta Armengol i el seu equip és el proper dia 17. Al Senat es reuneix la conferència de presidents. La darrera cimera entre els presidents autonòmics i el del govern central es va fer fa 4 anys i les peticions, però, de les autonomies no han canviat gaire. Avui Armengol i el seu equip s'han trobat amb els presidents insulars. Sobre la taula, un millor sistema de finançament i l'aplicació efectiva del règim especial per a les Balears. Montse Seijas ni se'n va del Parlament ni tornarà la seva acta a Podem. La diputada s'integrarà en el grup mixt des d'on ha dit defensarà l'ideari del partit morat. Seijas ha carregat contra la direcció de Podem, a qui acusa de xantatge. El govern anuncia un pla de transport públic per connectar l'aeroport de Palma en 5 zones costaneres de Mallorca. La proposta, que ha de ser aprovada aquest dijous, no ha agradat gens als taxistes que fan feina a Sant Joan. Asseguren que els fan competència deslleial. Creiem que s'ha duit d'amagat tot això, s'ha duit nocturnitat i la bossia, gerran clar, i ara mos ho presenten avui i pretenen que dijous ho aprovem. On aquí veus el que va ser un hostal d'una estrella, els promotors d'un nou projecte turístic de Formentera hi veuen un establiment de luxe. Esperen tenir-lo enllestit per a la temporada alta de 2018 i serà el primer 5 estrelles de l'illa. Connectam amb la redacció. Toni Terrades, bon vespre. Demà tenim una cita esportiva. Bon vespre, Toni. Ja estan preparats per viure demà en directe a IB3 un partit de luxe. El Mallorca s'enfrontarà a les 4 del capvespre al tercer classificat de la Bundesliga, l'Hertha de Berlín. És un duel amistós, però sens dubte és una bona prova per al conjunt de Javier Olaizola a 4 dies de visitar el Getafe, possiblement l'equip més en forma de segona divisió. Avui, tant el Mallorca com l'Hertha s'han preparat. Som Didiloni per la cita de demà, que recordeu serà a les 4 de l'hora baixa en directe per IB3. Avui també és notícia la polèmica existent per l'absència dels jugadors del Barça ahir a la gala de la FIFA, que va coronar Cristiano Ronaldo com a millor jugador del món del 2016. Luis Enrique ha defensat els seus futbolistes en aquest assumpte en particular, perquè després ha deixat ben clar que no està d'acord amb les crítiques de Piqué als àrbitres.